Les 10 i 35 minuts, dos quarts i 5, quasi bé 6 minuts a 12 per arribar a les 11 del matí. I sí, estem sentint per aquí darrere doncs, la musiqueta del safareig. El safareig del senyor Josep Maria Reventós. Què tal estàs, company i amic Josep Maria? M'estic... Mira que veu porto. M'estic recuperant... T'ha sortit una mica... Sí, una mica gall, eh? Una mica... Sí, perquè ahir vam tenir la marató de comèdia que fèiem sí, al Teatre Golems i senyor. Vam acabar, doncs, a les 12 i mitja, vam acabar a les 12 i mitja de la nit. I entre... Bueno. Entre xiulets i flabiols... Vaig arribar una mica... Sí, m'ha agradat, entre els xiulets i flabiols, entre pitos i flautes, no, entre xiulets i flabiols, bé, maco, t'ho comprem. Sí, clar que sí, vaig arribar una mica tard a casa meva. Però no passa res, perquè ja estem aquí operatius al 100% al safareig de la República sí. Sant Boià. Sí, senyor. I a tota bufa, com tots els divendres, clar que sí. Molt bé, vos mateix. Avui comencem amb promoció, més promoció, perquè avui... estaré al Palmera Fest 2024, que es celebra als jardins de Juan Ponce, al barri del Carmel, de Barcelona. Estarem fent la nit de comèdia amb Perifèriques Comedy. Carai. I estarem actuant la Maria Òria, la senyora sí. X, que no sabem qui és encara. No, és com una mena de sorpresa sí. o misteri. Sí, és un misteri, encara no sap qui és. Oi. La Pepi Labrador, fantàstica còmica de Badalona, sí. i un servidor. I un servidor que és en Josep Maria Reventós. Estarem allà a partir de les 10 de la nit per tothom que es vulgui apropar, perquè l'entrada és lliure, o sigui que si algú està pel, això serà molt bo, eh? Pel Carmel, allà estarem. Fent... A les Palmeres. Entre palmeres. Sí, al parc de la Palmera. No, per això et dic. No hi ha anat mai, no sé si hi ha solament una o... És el que anava a dir-te, calla que es digui la Palmera perquè només n'hi ha una. Hi hagi bufes per geure... Per pujar-s'hi. O per pujar-s'hi. Ja t'ho confirmaré la setmana que ve, a veure si és una o hi ha més. Seria interessant que ho esbrinéssim. Sí, molt bé, sí. Sigui com sigui, que serà molt xulo, sí. que esperonem a totes i a tots que feu una volteta fins al Carmel sí. i gaudiu d'una nit plàcidament estiuenca amb aquesta bona gent. Efectivament, allà, està, allà molt bé, estarem. Molt bé, molt bé. Molt bé, Amadeu, doncs vinga, ja comencem amb el safareig pròpiament dit. Sí, sí. I voldria començar abans fent dues petites reflexions. La primera de totes, ja fa temps que ja es veu un fenomen d'outfit entre la gent jove, la jovenalla, sí. que... Clar, sí, quan jo era jove, potser els que eren més grans no ho entenien, però a mi ara em passa això. A veure. I són aquests nanos que van pel carrer i en lloc de bambes o sabates porten xancletes de piscina. Però no és que vinguin de la piscina... No. O bé, no. Que... I ja forma part de la seva indumentària. Sí, i és que alguns van amb la xancleta i amb mitjons. Aquí sí, jo també me n'he adonat, clar. i aquí sí que dius... Calla que no sigui massa imprudent posar-se aquests mitjons. A veure, jo no entraré en el tema estètic, perquè cadascú allà amb la seva història. Per gustos. Però la xancleta, o sigui, portar la xancleta aquesta molta estona, si portes mitjons, encara. Sí. Però si no portes mitjons, o sigui, fa el que és la costura... És veritat. Et deu fer un roce al peu. Et pot arribar a encetar? Això jo diria que sí. Jo diria que... Els membres... Del peu. Pauencs. No? Sí. A veure, el meu pare sempre em deia, si vols lluir, has de patir, o així deia, no? Sí. Però, a veure... Sí, però que hi llueixes. Uns peus encetats, uns mitjons de tennis d'aquests de... No em facis dir. És que, clar, la qüestió és que... Sí, jo crec que el que llueixen, la moda d'anar amb aquestes xancletes... Jo crec que sí. No és un calçat... No, tu ets d'anar amb xancletes, pregunto? A casa meva. Jo és que de vegades he anat a tirar la brossa o a passejar el gos amb saps aquestes de goma? Això és un altre tema. Que això era... Escolta, això era de les infermeres i dels infermers. No. I avui en dia les crocs aquestes... No. Es porta tot arreu, eh? Una cosa són les crocs i una altra cosa són les xancletes de piscina, aquestes que són obertes. Sí, tu parles de la xancleta, allò que dius xancleta tota la vida. El crocs, aquell... Això seria per parlar un altre dia, eh? Com es diu això? Crocs. La marca Crocs. Sí. Que a mi, particularment, em fan certa ràbia, però no entrem en aquest tema. No entrem en el tema de...
amb el tema de les xancletes, no ho critico ni ho deixo de criticar, simplement constato que compta, poseu-vos una miqueta de crema, ni que sigui al peu, perquè per evitar l'encetament, simplement això. I de pas els polvos aquells que eviten males olors... Sí, perquè es genera peu goma, goma per sota. Això crea un microclima. Altres temperatures, allò genera... Sí, que no voldria ara entrar... Deixem-ho estar. I una altra petita reflexió que volia fer... Sí, a veure. Perquè venia avui cap aquí, cap a la ràdio, he vist un home formós, una mica formós, com jo, no? Sí. Que anava corrent, molt bé, anava fent esport pel carrer. No, fins aquí. Però ja estava fent un sprint, portava un ritme molt ràpid. Jo pensava que excessivament ràpid. O sigui, tu t'has preocupat. Sí, perquè dic, ui, compte, perquè... A veure que està bé. Digo, bueno, a millor és que ja el tio ja està acostumat. Ei, perfecte, jo no diré res. Sí. Però, efectivament, després l'he tornat a veure i estava l'home esbufegant. Sí. Perquè, clar, havia fet unes... S'havia passat. Sí. No havia controlat. Ja. L'únic que vull... El missatge... No, ha passat de mides, que es diu. Sí, no controlat. No controlat. Jo el missatge que vull ensenyar aquí... És sí a l'esport, però també sí a conèixer els nostres límits. Clar. O sigui... Sí, clar. Vale. Sí, perquè... Després poden passar... Pues t'han de fer el boca a boca, un desconegut... Clar, Saps? És a dir, clar, aquest home, com ha conegut els seus límits? A base de pals. Ja t'entenc. No, o sigui, no seria necessari. Tu creus que està experimentant, l'home està experimentant una mica el procés aquell de la vida que et diu per aprendre has de rebre. Sí. Totalment. Clar, era necessari passar-ho malament? Jo crec que no, simplement havia de baixar una mica el ritme i ja està. Dit això. Si l'home t'està escoltant, que em prengui nota. Sí. Bueno, no, segur que... Ja l'ha pres, perquè si no la pròxima vegada li tornarà a passar. Ja. I això són coses que el cervell no oblida mai, les marca foc. Ara ens faràs patir a totes i a tots. No, que ets home. Miraré la setmana que ve a veure si el veig, però estic convençut que ha après la lliçó. Vinga, continuem. Amb més safareig. Sí. Aquests dies, aquests últims dies, hem conegut que a Barcelona han hagut diferents... va haver una manifestació contra el turisme massiu. És cert. I que van haver diferents accions, no? Sí, és veritat. Contra el turisme massiu, això. I una de les accions que, curiosament, una de les accions, per una part, més insignificants, però que ha tingut més presència o més importància ja a la resta del món, ha sigut aquella ruixada que unes noies li van fer uns turistes que estaven prenent alguna cosa a la terrassa amb unes pistoletes d'aigua. Sí. Mira la gràcia. Ha tingut... a refrescar la gent. Ha tingut molta difusió internacional aquesta, no? Sí. Ha hagut aquí... Però positiva o negativa? Depèn d'on ho miris. Si ets un empresari turístic, negativa. Negativa. Si ets un manifestant, molt positiva, perquè, amb un recurs... Què costa la pistoleta? Mira. Aquesta pistola... Mira l'aigua, cuita. Al basar xinès, 0,50, dues. Ha de ser empipador, no?, que et vagin llançant aigua. Sí, però, a més, en certa manera... En certa manera, t'està refrescant, també, i va bé. Clar, és que vés a saber si a l'igual, a segons quins llocs d'estranger diuen, mira si són bona gent a Barcelona, que quan veuen que passes calor, encara que siguis de fora, et refresquen a cops de pistola. Pistola de goma. Avui mateix, abans de venir, he anat a esmorzar aquí a la plaça d'Ajuntament, i hi ha uns aspersors a les terrasses. És veritat. I allò estava mullant a la gent. Allà no hi havia ni un que deia, ai, que m'està mullant. No. O sigui, a veure, mira, fixa't, deia que havia tingut repercussió. Mireu el titular que vam veure una notícia de BTV. Què diu? El titular deia... El govern Collboni condemna els trets d'aigua a turistes. Compte que la paraula trets no està agafada a l'atzar. Trets d'aigua. Clar. Què són trets d'aigua? A veure, què passa quan plou? Que més aviat són flipades. No sé com es diu. Jo deixaria ruixades. Ruixades. Microruixades. Sí, aquí a l'Ajuntament de Barcelona sí que ha sortit ràpidament. Ei, compte, no ruixeu els turistes! Clar. D'acord. Molt mal vist. Que més d'un ho haurà agraït, eh? Jo a vegades he passat moltes calors i hagués agraït que algú m'estigués ruixant. Jo l'any que vaig anar a Grècia,
Grècia hagués agraït que un grec... demanat un peloton de fusellament d'aigua. Sí, no, no, vinga. Agafo els plats, els agafo i vinc, opa, i estiro i vinga, ja ruixam. Ho hagués agraït. Però mira, m'he fet aquestes preguntes. A veure, jo, òbviament, aquí no estem defensant les ruixades, ni molt menys. No és apologisme a les ruixades. No. Però què mulla més? Sí. Una ruixada d'una pistoleta d'aigua? Sí. O, per exemple, que els veïns de diferents zones de Barcelona hagin de suportar constants sorolls. Això mulla? No ho sé. Què mulla més, la pistoleta? Yeah. O que els mitjans de transport estiguin col·lapsats als llocs turístics? Què mulla més, la pistoleta? O l'increment massiu de preus dels lloguers per la pressió constant de pisos turístics? Déu-n'hi-do. Què mulla més? Sí. Què és mullar? També s'hauria de reflexionar una mica. Ara, què és mullar, permeta'm que t'ho digui. Sí. Ara has estat molt i molt punyent. Sí. Molt i molt punyent. Jo... Com aquell que diu, aquí ho deixo anar, però has tocat la fibra. Sí, has tocat la fibra. Està clar que no hem de ruixar els turistes, però de la mateixa manera tampoc hem de ruixar els veïns. Clar, I allà no els hi cau, no els hi cau aigua, els hi cauen altres coses. Ho deixem aquí. Sobre la taula. Molt bé. Mira, continuem. Ui, quins calés que surten. Sí, avui sembles una escolaneta mirant de prendre la... Sí, home. Sí, sembla quan estava fent el canvi de nena, home. Que sí, ja. Bueno. Vinga, continuem. La princesa Leonor i la infanta Sofia visiten el taller de l'escultor Jaume Plensa a Sant Feliu. Sí. Van anar amb el marc de la, si no m'equivoco, dels actes que estan fent per l'entrega dels Premis Princesa Sofia. Sí, senyor, és cert. I amb la visita que els hi va fer l'escultor per al seu taller, va haver un moment que els hi va comentar els seus materials, els hi va dir a l'escultor, els materials amb els quals treballo en realitat són fràgils, com els éssers humans. Semblen durs, però en realitat són fràgils, com els éssers humans. Hosti, també una reflexió... Sí. Important. Mira, aquí ho deixo, no? I jo m'he imaginat, clar, ell parlava de materials, com els éssers humans, durs i fràgils, però també m'ha vingut al cap un símil com a l'avi, no? El rei emèrit. Sí. Que abans semblava dur, no? I mira que fràgil. I ara mira el pobre home que ja... Material flexible, material... Però no lo volveré a fer, no? Sí. Bueno, però escolta'm, per curiositat, que el van visitar sense previ avís, vull dir, allò... Va, truquem a casa el Jaume, tu. Home, jo no ho sé. Estaria pactant, no? Jo suposo que el servei de protocol de la Casa Reial va dir... Hola, som la Casa Reial... Mira, que vindrem aquesta tarda a fer un piscolabis. I ell devia dir... Hòstia... Pues bueno, espera, que recullo una mica... Recullo una mica unes galatetes i una miqueta de vinet, poc més, i perquè ja no ho tenia previst. No, no ho dic perquè, com que has dit, el van visitar, com aquell que... Sí. Mira, per la cara. No, no ho crec. Ja dic, suposo que hauria vist previ, però qui sap, perquè són els reis. I com és la família reial... Tu imagina que estàs a casa, un dia aquests, i et truquen... Hola. El senyor Reventós. Sí. Qui és? No, anem a veure com seria l'escena. Tuca. Sí, digui'm, qui és? Senyor Reventós. Sí, el mateix, digui'm. L'humorista. Sí, el mateix. Molt bé, miri, que som de la Casa Reial i si no li fa res, portem a les infantes que volen fer un cop d'ull una mica al seu estudi i... podem entrar, oi? Doni'm 5 minuts que recullo una mica i que pugin. Ah? 5 minuts, sisplau. No, ha de recollir massa? 5 minuts. Bueno. 3. I ens ensenyarà el material com el Jaume Plen... El material. Tots els materials. Molt bé. Sí. Bé, ens esperem, eh? Vale, vinga, gràcies, eh? Bueno, deixem-ho aquí perquè hi ha la representació que ara duraria. Faríem aquí una radioteatre, no? Jo crec que de cara a l'any vinent, una mena de secció anomenada entre xiulets i flabiols, que tu has dit... Sí, bona. Que són microrecreacions de què podria ser. Pues mira, m'apunto. Pot estar molt bé. Xiulets i flabiols. Xiulets i flabiols. Perfecte. Va. Vinga, continuem. Diferents localitats de l'àrea metropolitana de Barcelona instal·laran pantalles perquè els aficionats puguin veure la final de l'Eurocopa i entre aquests municipis està Sant Boi, que instal·larà la seva pantalla a l'amfiteatre del Parc de la Muntanyeta, eh? Molt bé. Allà podreu veure. Tenint en compte el que parlem abans del turisme, òbviament que estan convidats tots els aficionats a la secció espanyola,
però també estaven convidats tots els aficionats a la selecció anglesa. Hosti, doncs clar, clar. Que n'hi ha, eh? Que n'hi ha, eh? Home, home, ha, eh? I allà es pot generar un ambient de germanor, doncs pues mira, Gibraltar espanyol, no? O sigui, hosti, doncs pues mira, doncs pues mira. Tu, mira, em jugo el que vulguis, que un dels càntics d'aquests jocs sí. serà Gibraltar espanyol. I els altres diran, els anglesos, que possiblement no sàpiguen què és Gibraltar... Sí, i calla que els altres no diguin que os den perejil. També, podria ser. Saps què vull dir, no? Perejil. Give you perejil, no sé com es diu perejil, però bueno, sí, podria... Bueno, perejil en anglès és... No sé com es diu. Pearl Harbor, això seria una altra cosa. Mira, Amadeu, jo recomano per fer una miqueta de calentament previ al partit, que abans a les pantalles a tot arreu que emetin els millors moments de l'Hormiguero, no? Per fer una miqueta de calentament, allà Palomotos, allà Juan del Val... O per desmoralitzar el contrari. No sé, és una altra opció. Molt bé. Mira, jo he estat pensant una cosa, i és que com estic veient que hi ha diverses localitats, Gavà, Viladecans, Sant Feliu, El Prat, Hospitalet, que volen fer una... Clar, jo crec que s'estan gastant potser massa recursos i ho podem economitzar una mica. Jo el que els hi proposo, no sé si arribo una mica tard, és que tots els ajuntaments joguin una pantalla molt gran, molt gran, i que la pugin amb dos globus aerostàtics fins a l'estratosfera. Hòstia, això és molt bo, eh? Clar, perquè aleshores juguem sola pantalla... Però molt grossa. Ha de ser molt grossa. Ha d'ocupar, què et diria jo, com una ciutat de gran. Home, no, potser home, no tant. Potser, home, per si te'n vas a l'estratosfera... No està tan amunt. No està tan amunt. No. No creguis que pugem. No. Encara amunt estem... 3 i no res, ja ho toques. De manera que juguem una sola pantalla... I per tothom. I aleshores, clar, problema una mica, que la gent ha d'estar com mirant cap amunt, no? O sigui, tota l'estona ha d'estar mirant cap amunt. Hòstia, sí. Però bueno, quan sona l'himne d'Espanya, què feia Sergio Ramos i Raúl quan estaven sentint-lo? Doncs mira, un es mirava els peus, l'altre es mirava el cel. Clar, però mira, i el mateix. L'altre xiu-xiu-jejava amb el que tenia al costat. I al final, no? Pues mira, jo poso que està... Bona idea. I a mi em sembla bé que es faci això. Mira, cuidado. Mira Sergio Ramos. Mira cap a dalt. Està mirant cap a dalt, A veure si li agafa un esguince. Fes el favor de mirar cap a dalt, home, que t'estàs mirant els peus. Ja n'hi hauria prou. Aleshores, a mi em sembla bé que es faci això perquè es posen les pantalles perquè incrementem la convivència, no?, entre catalans. Entre uns i els altres. Sí, per exemple, l'altre dia, el passat, l'últim dia que va jugar l'Espanya a la semifinal, a l'acabar el partit, a Gavà, mireu si es va generar una bona convivència, que pel carrer se sentien cotxes circulant a tota bufa i fins i tot es van sentir alguns crits de "Arriba Espanya!" Què dius? Per generar una bona convivència. I també va passar això a Castelldefels. Van haver-hi uns nois que estaven celebrant la victòria de la selecció espanyola i es van muntar amb un cotxe de Mossos d'Esquadra en marxa, allà posant-li la bandera per sobre, com celebrant la victòria. O sigui que molt bé. Aquesta jo trobo... Sí. Jo no imagino una millor manera de generar convivència entre els catalans. Sí, una mica, doncs, també per fer-ho tot maco, perquè perquè si una cosa funciona, no sé com dir-t'ho, ampliu, fot allà una mena de pinyon agermanant. Sí. Un pinyon, sí. Tu imagines un tros de pinyon allà al mig, tots agermanats... Ai, calla! Déu salvi a la reina, on està la pantalla, darrere, fer un penyón de cartó pedra, penyón. I qui guanyi, que el conquisti. No, que conquisti. No, bueno, la reina ja està salvada. Ja està. Millor que dic que mai. Sí, Déu salvi la reina, ja està salvada. No li passarà res, ara. No, en principi, no. Bueno, molt bé. Amadeu, vinga, que ja queda poc temps. Anem amb el moment Mirinda. Ei, avui moment, sí. Avui hi ha moment Mirinda. I atenció, moment Mirinda, que normalment porto tres dates... Avui porto quatre. Avui quatre? Quatre. Hosti, doncs fotem fil a l'agulla, tu, que ja ho sabeu, és el primer i l'únic concurs radiofònic
on el participant, l'únic concursant, és el conductor del programa. Sí, va, molt bé. Molt bé. 12... No el conductor de la secció, aquest tu. Sí, no, conductor del programa. A conductor del programa. Va. A veure, va. Avui, 12 de juliol sí. de 1984, sí. a Barcelona, a va néixer la primera nena proveta d'Espanya per fecundació in vitro amb l'equip de la biòloga Anna Veiga. Veritat o mentida, Amadeu? Això és veritat. Veritat? Sí, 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 tal dia com avui. Sí? Molt bé, sí, sí. Posem veritat. Deixa'm només apuntar sí. que ho sàpiga la gent que aquí que tenim prohibit fer servir el mòbil. Vull dir que sí, sí. ningú està preguntant al senyor no, no, Google. No, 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 ni... jo, no. Jo com notari del safareig dono fe de que fe, no s'està no utilitzant res de... Fins i tot l'orellera, diríem sí. pinganillo, jo me la parto i tot sí, sí, perquè no pensessis que el tècnic m'està dient... No, dono fe. Endavant. Vinga, 12 de juliol de 1990, sí. Armènia declara la seva independència de la Unió Soviètica. Veritat o mentida, Amadeu? A veure... 12 de juliol de sí. 1990, Armènia declara la seva independència de la Unió Soviètica. Jo no he tingut una nòvia armènia, sí, ni un cunyat armeni, no. ni res. Però crec que sí. Que sí? També, sí? també. Molt sí. bé, sí. molt bé. Sí. Molt bé, sí. molt bé. Vinga. Tercera, 12 de juliol de 1947, a Caravaca de la Cruz, sí. neix la cantant... O neix, va néixer. Va néixer o... La cantant espanyola, Mari Trini. Veritat o mentida, Amadeu? Però no en aquesta data. No? No. O sigui, que és mentida. No, mentida. Mentida. En aquesta data, no. Molt bé. I ja per l'última data d'avui... Ho he fotut difícil, eh? Sí, sí, avui. Sí, avui... Bueno. 12 de juliol de 2022... 22. A París, sí. França... París, França. Traspassa el crític i director de cinema franco-suís Jean-Luc Godard. Veritat o mentida, Amadeu? És cert. Cert? Que és veritat, és veritat. Molt bé. Tal dia com avui ho va deixar-ho. Doncs és el moment de... Va, el moment de fer recapitulació. Els resultats són els següents. Jean-Luc Godard. Sí. Va morir el 12 de juliol de 2022. Has dit veritat. I és mentida. Oh. Va néixer... Va, oh. néixer el, va morir, perdó, el 13 de setembre el, de 2022. El 13 de setembre, sí, però, sí, sí. però veus, jo ja anava sí, pensant, anaves. Pobre, mira. Aquí punt de fallada, eh? Relliscada. Una Vinga, relliscada. Mari Trini. Mari Trini. Tu has dit... Suïssos muñecos. Has dit que, no, aquesta és una altra. No, ja. És una altra, Aquella Mari Carmen. És veritat, aquella era la Mari Carmen. Clar. No, però... Sí, sí, bueno. Que no tenia muñecos. Bueno, a casa seva tindria. Bueno, quan era petita tindria. Ho sé jo. Però no, probablement no els feia parlar. Va, tira. Vinga. Mari Trini, cantant espanyola. Va néixer el 12 de juliol sí, sí. de 1947, com he dit. Ja no sé què he dit. Tu has dit no. que era mentida. Ah, que era mentida. Era mentida. Directament. Però és veritat, oh, Amadeu, és veritat. És veritat, dos fallos. Avui m'estàs enganxant, acaba canviada. Mare de Déu. Acaba canviada avui. A veure. Mare de Déu, sí. 12 de juliol de 1990, Armènia declara independència de la Unió Soviètica. Tu has dit que era veritat? Sí. He dit que sí. I és mentida, Amadeu! Oh, sí, no. Va ser el 23 d'agost. Però si és més difícil fallar-ho tot que... Que encertar-ho. S'hauria de premiar també fallar-ho tot, eh? Sí. S'hauria de premiar. Hòstia. Perquè és com, quan jugues a futbol, és sí. més complicat donar-li el pal que fer gol. Per això et dic, mateix, per això et dic. Va, espera, que queda una oportunitat. Va. 12 de juliol de 84, neix la primera nena proveta d'Espanya. Sí, jo què he dit? Tu has dit que és veritat? Sí. I efectivament és veritat! És veritat! Un encert! Un encert! Bravo! Bravo! Una de tres! Bueno, escolta! Molt bé! A l'Excel hi ha una petita baixada, però també una petitíssima pujada. Sí, i allò que diuen, la davallada no ha sigut tan dura. Clar, a veure... No ha sigut tan dura. Que queden, quants safarets queden fins que s'acabi la taula? Dos. Hauré d'anar a buscar la Mirinda ja, eh? No sé on la trobaré, però hauré d'anar a buscar. Però no em tornis a preguntar per la Mari Carmen. No, Mari Carmen. No, sisplau, aquesta... No, per res. Tots els respectes, però sí. no el fotem, no, això. No. Molt bé, escolta'm, extraordinari, m'ho passo molt bé. A veure com acabarà això a final de temporada, a veure com anirà. A veure, què passa? Molt bé, senyor Reventós, gràcies. Vinga, vale, fins aviat. I Pilar Ordóñez, vostè també, que vagi molt bé el cap de setmana, que encara està aquí amb nosaltres.